Horòscop! Àries! Gràcies a dutxar-te una vegada al mes, guanyaràs un carro del Mercadona amb una ampolla de vi, amb la qual tindràs la teva pitjor cita romàntica de la vida. Taure! Caminant pel bosc t'aplastarà un peix, el qual et donarà una moneda i et compraràs uns preservatius foradats que tindràs un fill, com a mínim, no desitjat. Bessons! Els teus somnis es faran realitat. Et tocarà la loteria, donaràs el premi a en Bill Gates i aniràs a viure sota el pont. El pont que vulguis. Cranc! Et baixarà el colesterol i si no en tens, t'atropellarà un cotxe. Lleó! T'escaparàs del zoo. Verge! Quedaràs embarassada de les 3 bessones gràcies al llup de la caputxeta vermella. Balança! A partir d'avui, si vas vestida de núvia, has anat a la lluna de vacances, balles Lluís Llach a l'estil hardcore i has lluitat contra el gegant del Pi, a Renfe, et vindrà sempre més puntual! Escorpí! Buscant porno per internet, trobaràs la temporada inèdita de Vent del Pla, la qual la penjaràs a internet i et tancaran a la presó. Sagitari! Si balles sardanes et contractaran per gravar la segona part de Pa Negre, titulada Pa Florit, i si no, et moriràs de fàstic tota la vida perquè el pa integral no t'agrada. Capricorn! Sobreviuràs un tiroteig gràcies a la Blackberry, però t'afogaràs bevent un got d'horchata. Aquari! Prenent a Relaxing Cup of Café con Leche en Plaza Mayor amb la Mònica Naranjo, et trucarà la veïna per dir-te que s'està cremant casa teva. Peixos! Coneixeràs l'amor de la teva vida a l'Aquari de Barcelona, però us deixareu quan descobriràs que no sap nedar. I fins aquí l'horòscop! I fins allà el vídeo d'avui!